Joan Sala és l'escultor de l'exposició que acull el casal Camprodoní. De professió paleta, fa més de 28 anys que va descobrir la seva passió, crear obres d'art amb diferents tècniques i materials. Des de llavors, les seves mans han esculpit unes 150 obres. D'aquestes 150 en tinc aproximadament, entre clavades de la meva casa, que és una casa molt especial, i tot voltant, una quarantena. Les altres estan repartides per aquí i per allà. N'hi ha molts ajuntaments, i és a dir que les he regalades. Jo amb escultures n'he pas fet cap diner, contrari, n'he perdut molts, perquè n'he regalat moltes i moltes amb ajuntament. Tota una vida dedicada a treballar, el Garrotxí sempre ha compaginat la feina amb la qual guanyava diners i el hobby amb el qual perdia. Però que tot i això no podia deixar, perquè una vegada has fet una escultura, ja n'has de fer més. Llavors, abans d'escultures, feia de paleta i havia guanyat la vida fent de paleta, que vaig tenir força èxit i vaig guanyar la vida bé. Llavors vaig fer escultures i al final de la meva vida de paleta i ara de jubilat més. Però amb les escultures és un hobby que agrada molt, molt. Tens una i en vols dues. Sala no està massa content amb el resultat de l'exposició al Casal Camprodoní, ni amb el de les dues mostres anteriors. Tot i que estarà un temps sense obrir les portes al públic, no pararà de picar sobre els materials i descobrir què s'hi amaga sota ells. Aquesta d'aquí Can Bordó d'exposició no m'ha acabat d'anar bé. Jo ja els hi vaig dir, els que em van informar per fer aquesta exposició, que no m'agradava aquí sobre. Les exposicions han de ser planta baixa, com una botiga. No. La gent no està de pujar escalons i coses. Ja ha vingut gent, però no pas el que esperava. Joan Sala va començar a esculpir el carrer perquè no tenia espai per les escultures. Van ser els veïns els qui van descobrir que el que feia era art. Ara convida a tothom a que el visiti, ja que l'exposició s'allargarà una setmana més.